de dir fem la taula, perquè els que venien els altres anys, a part de preparar altra vegada, Sí, mira, quantes vegades ho han de fer? no ho sé, noia, però... Ja hi ha prou, d'explosions per tot allà. I tant, només falta això. No, Demanem que els gegants de la ciutat s'apropin i deixin espai també perquè els castellers puguin... bueno, perquè després també uns que volien per fer A la Santa... per damunt dels nostres Camp de la cors, Senyera. el Camp de la Senyera. doncs a les Bueno, en 11 sentit han de prop, començat i han començat amb la Montserrat. i després el primer han sigut la cançó. Han cantat dues, que li dic a la Tere que primer enfocaven, perquè allà a la pantalla es veu, enfocaven els del costat de l'Alba i amb ella no. I al final